Autodeterminació és llibertat. Catalunya és una nació, per tant som sobirans i tenim tot el dret a autodeterminar-nos, al marge del que digui la llei de l'estat espanyol, les normes i les legalitats d'un estat que ens oprimeix. Els demòcrates, la gent que estimem les llibertats i que estimem aquest país, al marge del lloc de naixement, dels orígens, de les identitats particulars de cadascú, tenim que participar en aquest procés. No podem quedar al marge. No és una qüestió de persones, de cognoms ni de noms. És una qüestió de llibertat i de democràcia. El que estima la llibertat i és demòcrata de veritat ha de participar en aquest procés i ha d'estar present en aquesta construcció d'un nou estat. Animo a tothom, entitats, institucions, col·lectius, agrupacions, aquesta base, aquesta pinya d'aquest castell, d'aquest país que és Catalunya, a que signin a favor de la campanya internacional que està tirant endavant l'ISEC a favor de l'autodeterminació del nostre país, de Catalunya. Endavant, tots units, cap al futur i mirar amb esperança, il·lusió i anhels la construcció d'un nou estat. Sí a l'autodeterminació. Flying high in your drive.